pastoral per tal que ja d'una manera definitiva el jutge pugui dir si un camí de Ternelles és un camí públic o no és un camí públic. Per tant, aquí hi ha dues parts, que hi ha d'una defensa legítimament dels seus interessos, no jutjar amb unes actuacions, se jutja un fet, i res, l'Ajuntament defensa que aquest camí és un camí públic, la propietat defensa que aquest camí és un camí privat, i a partir d'aquí doncs, comença una història d'aquest procés judicial, que suposa serà llarg, i que acabarà amb una sentència.